Océanos és un joc d'Anton Bauzà, que és el mateix autor del famós Seven Wonders. És un joc que De Beer va publicar el Nadal passat, juntament amb Imhotep. Eren les dues apostes de jocs familiars pel Nadal de De Beer, i és un joc senzill, familiar, amb mecànica de drafting, de cartes, que ens posen la pell d'uns exploradors del fons marí que intentem aconseguir tresors i capturar animals. Aquí tenim la partida preparada. Primer de tot explicaré com es juga, com s'utilitzen les cartes per construir el fons marí i com es puntua, i després explicaré què fan les diverses parts del nostre submarí, que com podeu veure d'un submarí guai, així d'estètica steampunk, amb fitxes de cartró. Cada part fa determinades coses i es poden millorar. Aquí tenim peces per millorar-ho a nivell 2 i peces per millorar-ho a nivell 3. Molt bé. A cada torn hi haurà un jugador que farà com del capità de l'expedició i que serà el que repartirà les cartes que utilitzaran per anar creant el nostre fons marí. Es començaran donant a cada jugador dues cartes. Sempre es donen a cada jugador tantes cartes com el nivell del periscopi que té el seu submarí, en aquest cas només té un periscopi, més una carta addicional. Això vol dir que si durant el joc anem millorant els periscopis del nostre submarí, podrem tenir més cartes per jugar. Llavors, agafarem primer dues cartes, li donarem aquestes cartes a un altre jugador, i l'altre jugador haurà de mirar-les i decidir amb quina es queda. Aquí tenim unes cartes on hi ha uns tresors, uns animals i un ulls de kraken, després ho explicaré. La qüestió és que el jugador decideix quedar-se amb una, la posa boca avall, i l'altra carta li torna al capità d'expedició. El mateix amb un altre jugador. Se li donarien dues cartes a un altre jugador, aquest les miraria, en triaria una i li donaria a l'altre capità de l'expedició. Una vegada tots els jugadors haguessin jugat les seves cartes, seria el torn del capità de l'expedició, que faria el mateix. Miraria quina de les dues li interessa més i en posaria una boca avall i l'altra la descartaria. Després es revelaria la carta de tots els jugadors. Les cartes s'han de posar d'esquerra a dreta. Això és important, no es pot canviar l'ordre en el que situem les cartes. Les anirem posant d'esquerra a dreta i de a dalt a baix, de manera que, diguéssim, representa que cada vegada anirem baixant en el fons marí, diguéssim, a més profunditat. Anirem explorant a més profunditat. Aquest procés es repetirà 5 vegades, de manera que al final tindrem aquí una fila amb 5 cartes. Molt bé, aquí tenim completada una fila, això vol dir que hem arribat al final de la ronda. Aquí veiem 5 cartes, però podria haver-hi una excepció. Algun jugador podria tenir 6 cartes en lloc de 5. Tenim aquesta fitxa, al nostre submarí, que és combustible, que aquesta fitxa ens permetria poder jugar dues cartes en un mateix torn, de manera que si hi ha dues cartes que m'interessen molt, tenim aquesta espècie de poder que el podem gastar per poder baixar dues cartes alhora. Llavors s'hauria de posar la fitxa de combustible en una d'aquelles dues cartes i al final del torn es recuperaria la fitxa de combustible per poder-la fer servir en un torn posterior. Però en principi són 5 cartes. Una vegada acabada la ronda hem de puntuar. Com es fa? En primer lloc podem utilitzar aquesta fitxa de referència de cartró, d'acord, que ens ajudarà una mica a saber el que hem de fer. En primer lloc haurem de veure si podem millorar el nostre submarí. Per fer-ho necessitem aquestes gemes. Una gema d'un color ens indica que podem millorar el submarí de nivell 1 a nivell 2. Sí? Però per aquestes gemes es puguin utilitzar, necessitem tenir un símbol d'aquests de base. Si jo he jugat un símbol de base i prèviament ha sortit alguna gema, per cada base puc fer una millora del submarí. Encara que tingui aquí 2 gemes, com que només tinc aquesta base, no les puc aprofitar les dues. Per tant, tinc gemes i una base, i això vol dir que puc fer una millora de submarí. La fitxa aquesta també porta una base perquè d'aquesta manera, com a mínim cada ronda podem fer-ne una. D'acord? Però encara que aquí tingui 2 bases i aquí 2 gemes, jo no puc fer 2 millores, ja que la base anul·la totes les gemes anteriors. Si jo, en canvi, tingués, per exemple, això així,
Ara sí que podria fer dues millores, perquè tindria una gema, aquesta base faria servir aquesta gema, i aquesta base faria servir aquesta gema, d'acord? Bueno, ho deixarem així ara, ja que ho tenim posat. Llavors, primer farem les millores. Podem millorar el nostre submarí. Per exemple, podem millorar la hélice de nivell 0 a una hélice de nivell 2 que ens donaran 2 punts de victòria així del tirón. I, per exemple, puc millorar... què més puc millorar? Puc millorar també el paisano aquest per tenir 2 periscopis i que em donguin 3 cartes en lloc de 2 a la següent ronda, per exemple. Ara anem a puntuar. Primer puntuarem el que són els animals. Cada animal diferent que tinguem a la nostra fila seran 2 punts de victòria, però fins a un límit de l'aquari del nostre submarí. El nostre submarí de nivell 1 comença amb 3 animals. Per tant, vol dir que com a molt només hi puc posar 3 animals. O sigui que seran 6 punts de victòria. Després hem de mirar els ulls de Kraken. Els ulls de Kraken són dolents. Normalment els ulls de Kraken venen amb cartes bones. Al final de la ronda, el jugador que tingui més ulls de Kraken haurà d'agafar una fitxa d'aquestes de Kraken a l'atzar i mirar si descompta punts de victòria. En aquest cas perdria un punt de victòria. Al nivell 2, les fitxes de Kraken són més potents i al nivell 3 més potents, de manera que jugar cartes que tinguin ulls de Kraken són bones, però al mateix temps t'arrisques que al final de la ronda aconsegueixis punts negatius perquè t'ataca el Kraken. Fins aquí està la puntuació, ja que el corall, que tenim aquí, i els tresors es puntuen al final del joc. També hauríem de sumar la puntuació per la nostra hélice, d'acord? Al principi és 0, però si la millorem serien 2 punts de victòria. Molt bé. S'acaba la primera ronda i llavors s'agafa el mazo de la segona ronda i es fa el mateix procés d'anar repartint cartes entre els jugadors, però ara les cartes s'han de posar a la fila de sota i sempre d'esquerra a dreta, d'acord? Es va fent més profunditat. Al final tindríem ocupada d'aquí tota una segona fila, per exemple. Tornaríem a puntuar. I també tenim una altra cosa, que és la nostra fitxa de submarinista. El submarinista serveix per aconseguir tresors. Quan nosaltres col·loquem un submarinista, que l'hem de col·locar en el moment en què hem jugat la carta, no podem esperar-nos, el submarinista el que fa és, diguéssim, puja de manera que agafa tots els tresors que es trobin al seu camí. Si nosaltres haguéssim jugat, per exemple, el submarinista quan hem jugat aquesta carta, ens asseguraríem aquest tresor. Però ja està, perquè el submarinista es queda aquí fins al final de la partida. En canvi, si haguéssim dit, bueno, ens esperem per si de cas. Com que després he jugat aquesta carta, si ara jo poso el submarinista aquí, al final de la partida aconseguiré aquest tresor i aquest tresor. Els tresors es treuen d'aquesta bossa d'aquí, a l'atzar, d'acord? I donen punts de victòria, sí? Per tant, saber quan jugar el submarinista per veure quants tresors podem pillar, recordem que sempre va cap amunt, doncs és una altra manera d'aconseguir punts. Després es jugarien la tercera fila i el mateix, anirien mirant els animals que tinguem, comptaríem els punts de victòria, faríem les millores i al final del joc comptaríem els punts de victòria que ens donen els tresors i hauríem de mirar el tema dels coralls. Hauríem de mirar quina és la nostra massa coralina més gran, és a dir, corals que estiguin adjacents, en aquest cas seria aquests d'aquí. Veieu, aquestes 3 cartes de corals formarien la massa coralina i hauríem de mirar quants corals hi ha i guanyaríem un punt de victòria per cada coral. Per tant, en total guanyaríem 4 punts de victòria. Recordem que ens faltaria encara una tercera fila, que no la faig perquè no cal, ja veieu com va el joc. Molt bé, i ja per acabar el nostre submarí que podem millorar. Us explico què fa cada cosa. La hélice ens dona punts de victòries a saco al final de la ronda. Això ens proporciona les fitxes de combustible que ens permeten quedar-nos amb més d'una carta. Podem millorar-ho a nivell 2 per tenir 2 fitxes de combustible o a nivell 3 per tenir-ne 3. Aquí és l'aquari. Comencem amb 3 peixos. Podem millorar-ho a nivell 2 per poder ficar fins a 5 peixos diferents o podem millorar-ho a nivell 8 per tenir 8 peixos. El periscopi és el que ens permet
quantes cartes ens donen a cada ronda. Podem tenir fins a 3 periscopis. I per últim, la cabina, que la cabina és quants submarinistes ens donen. Podem tenir, això serien inhibidors, podem tenir fins a 3 submarinistes. De manera que haurem d'anar jugant les cartes, decidint aviam què ens interessa més. Hem d'aconseguir punts de victòria, alhora que volem gemes i bases per poder millorar el nostre submarí. Hem de pensar què volem millorar primer del submarí, depenent de l'estratègia que vulguem fer, anar en compte a l'hora d'arriscar-nos amb el tema dels Krakens, i ja està. És un joc que dura aproximadament 40 minuts, entre 30 i 45 minuts, depenent del nombre de jugadors. Es pot jugar 2 de 5. Un joc, ja veieu que estèticament preciós, també ho és la capsa. Les cartes són molt boniques, el gènere submarins està molt bé, cada submarí té un disseny diferent, un personatge diferent, i és cartró gruixudet. I el llibre d'instruccions també està molt ben il·lustrat i és molt senzill, s'explica superbé. És un joc relativament senzill, però que té una certa quantitat d'estratègia. En definitiva, el que és un joc familiar i un joc que jo he de recomanar perquè m'ha agradat molt. Oceanos.